11 de setembre del 2014. Tot el país està pendent de la Generalitat. En aquest balcó, un petit president d'un petit país està a punt de recollir la voluntat d'un poble, i aquesta vegada, de veritat. Ja surt! Ja surt! President! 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 Ciutadans de Catalunya, the Bròquil is over! Després d'aconseguir una reforma de la Constitució i trobar un dia que ens anés bé tots pel WhatsApp, Catalunya ha celebrat el referèndum. La pregunta era clara. Vol que Catalunya sigui un nou estat d'Europa? Hi havia dues respostes. Sí i no, dic que no. Doncs ha guanyat la independència! Sí! Sí! Molt bé! Doncs això ja ho tindríem, eh? Au, té! Gràcies per servir al país! I aquí tens, t'he posat tres mudes i unes galetes pel camí. Es pot saber què fots? Home, vas dir que després del referèndum plegaries, no? Doncs té, no? Que ja són les 4 i encara he d'anar a decorar el despatx! No penso marxar! Oh! Que dins que hi havia galetes! El poble m'ha votat, Oriol! Perdó, però això no és el tot cert. El poble ha votat la independència i, per tant, ara el més just seria... Si calles, et faig vicepresident. Oriol, he patit molt per arribar fins aquí. Han estat moltes patacades, 5 eleccions anticipades, 73 querelles contra el mundo. Mereixo viure aquest moment. I ningú me'l robarà. Avui, 11 de setembre de 2014, jo, Artur Mas, proclamo solemnament la independència de Catalunya! Perdó, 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 però és que em feia molta il·lusió dir-ho jo, tu! Podeu tornar a les galetes?